Doncs bé, avui ho tenim així una mica difícil, perquè estem entre anar cap allà, que hi tenim Bankia, o anar cap aquí, que hi tenim Gürtel. Què farem al Catalunya Vespre? Encara ho estem pensant. Jo crec que anirem cap allà, per tant anem cap allà a parlar de Bankia. Bankia, probablement obertura del Catalunya Vespre d'avui. S'ho mereix. D'acord? S'ho mereix. La Joana Casals, que és la cap d'Economia, d'altres vegades ja la coneixeu. Bankia, per què hauria d'obrir el Catalunya Vespre? Perquè sabem la fiança que imposa el jutge per la sortida a borsa presumptament fraudulenta de Bankia. No, és més, aquesta fiança el que demostra és, el que vol dir el jutge és que considera que es van perdre, els petits accionistes van perdre 800 milions d'euros en aquesta sortida a borsa. I és la fiança que els posa? 800 és la fiança milions? Que posa a Bankia, a la seva matriu, i els quatre directius que en aquells moments estaven al Consell d'Administració i van firmar les condicions i el preu de la sortida a borsa, aquí encapçalats per Rodrigo Rato, que en aquelles aleshores era president de l'entitat. Se'ls imposa aquesta fiança solidària, serien 133 milions per cadascú. Que no són pocs. Això des de Madrid, amb l'Àngels Lafuente, em penso... Exactament, sí? Ella doncs... ho està treballant. Molt bé, gràcies, Joana. Doncs aquesta és la primera possibilitat, sembla que serà la que guanyarà, però l'alternativa no és que estigui malament, perquè el tema Gürtel també es mereixeria avui obrir l'informatiu, Martí. Què tal? Sí, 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 el jutge cada vegada encercla més el PP, tant del País Valencià com de les Illes. En el cas del País Valencià, doncs hi ha petició de penes de la Fiscalia Anticorrupció a gairebé 8 anys de presó per l'antiga cúpula del PP del País Valencià, el número 2, Ricardo Costa, l'exvicepresident del govern Vicent Rambla, en fi, els responsabilitzen de presumpte finançament il·legal del partit a través de la trama valenciana Gürtel. Són càrrecs que doncs, ja els han depurat al partit, però en els casos de corrupció es tracta de passar comptes doncs amb el passat, i la justícia investiga l'origen del problema i va a l'arrel del presumpte delicte. I va a la cúpula. Sí, doncs sí. La cosa està això, seria o Joana o Martí, o Bankia o Gürtel. Bé, no patiu perquè les dues coses les explicarem. L'ordre ja el veurem, segurament serà Bankia, després Gürtel i després tota la resta. Gràcies, adeu.